Aquesta manera vam cobrir a Canàries. Bon dia. Què hem de fer aquí? A quart de cinc. A cada canvi de classe ens aixecàvem per entrar al procés d'ahir. Jo què sé, porto cafè, el porto... A costat. Deixa l'home, deixa l'home. Que em fa de sona que hem arribat. No podeu passar per la costa. Que guapos que esteu. Jo és que no veig l'aeroport. Collons, no veus una ratlla allà a terra, eh? Perdona, de quina finestra? Ara sí que ho veig. Ara de la finestra de la casa que no hi sé. Ara fa fred, no tard, grava, Leandra. Mira que és fred, eh? Ara em graves, Leandra. I la Irene. I després em veu tot el món, eh? Que vols que te'l posem a dintre? No, això ja ho faig jo sol, posar-la a dins. Paper de cuina. Paper de cuina. On no tens aquí? Sí. Home, és clar, això m'ho preguntes a mi.